perquè el teu esperit és valent, perquè tu pots millor que els altres, perquè no cal que ningú guiï les teves passes, perquè no cal demostrar el teu talent, perquè vius aliena tota la injustícia que tota la societat intenta tapar fins que un dia surti la brutícia i de la teva vestimenta t'intenta inculpar. Però tu ets més forta, més resistent que el pes dels que enyoren temps passats, que no dobleguin el teu esperit combatent, mentre els de negre es fan els agreujats, que no t'enterbolin la lluent mirada, ni esclafin el teu lliure esperit aquests de pensament endarrerit. Vola, vola alt, ànima empoderada.